El meu compromís des del primer dia és de que se reobrirà Canal 9, que Canal 9 tornarà a ser una televisió, però esta vegada serà una televisió pública, en valencià i per a tots i totes les valencianes i valencians. Anem a escriure junts esta nova part de la nostra història i estem en una situació ben difícil, però també tenim una gran oportunitat els valencians de fer història, de fer bona història. Crec que no podem perdre més temps, és necessari que passem pàgina definitivament i és necessari que fem allò que necessita el poble valencià i és orgull, identitat, capacitat de junts eixir d'esta situació d'emergència política, social i econòmica. Ho canviarem perquè aquesta televisió no serà de cap partit, aquesta televisió no serà del president de la Generalitat, aquesta televisió serà del poble valencià i serà una televisió que de veritat estarem orgullosos, tots i totes. Serà una televisió lliure, independent, pública, de qualitat i, per supost, en valencià. Gràcies.